El Departament de Justícia, Drets i Memòria ha reinhumat este dissabte al cementiri de Móra d'Ebre les restes de 173 soldats morts durant la Guerra Civil. Aquestes víctimes del conflicte van ser exhumades del Mas de Santa Magdalena de Móra d'Ebre i fins ara és la intervenció en fosses de la Guerra Civil a Catalunya amb més individus recuperats. A banda, s'hi va trobar material mèdic, un fet que va permetre corroborar que l'espai era un hospital de campanya. Ara al cementiri de Móra d'Ebre s'ha habilitat un espai petit en el qual s'hi han dipositat les 173 caixes amb les restes dels soldats. Cadascuna d'elles està ja etiquetada i amb la informació suficient perquè si en el futur més famílies proporcionen el seu ADN hi hagi la possibilitat de comparar-lo amb la dels cossos reinhumats. Un dels combatents que ara descansen al cementiri de la capital riberenca ha pogut ser identificat. Es tracta de Narcís Mediavilla Cardó, un soldat barceloní que va morir a la batalla de l'Ebre durant l'agost de 1938, quan tenia 32 anys, el cos del qual s'ha entregat a la seva família, que ha decidit que romangui al cementiri de Móra d'Ebre amb la resta dels seus companys. Doncs amb aquest acte hem tancat l'actuació que vam iniciar l'any 2020. L'any 2020 vam començar a obrir la fossa del Mas de Santa Magdalena. Vam trobar 177 cossos, a part d'algunes imputacions. N'hem aconseguit identificar 5 i avui el que hem fet és reinhumar amb dignitat en un cementiri 172 cossos i també hem inhumat el cos del Narcís Mediavilla, que va ser un soldat que vam identificar i que la família va decidir que volia que reposés amb els seus companys aquí al cementiri de Móra d'Ebre. Per fi tots descansaran aquestes persones, aquests combatents de la Guerra Civil, i han volgut doncs, avui fer aquest acte d'entrega i de depòsit de totes aquestes restes dels 177 cossos que es van trobar al Mas de Santa Magdalena, i avui que descansin doncs, amb aquest recinte, amb aquest lloc de repòs, que crec que és el que els hi toca i el que els hi pertoca, i que també, a més, doncs, que puguem veure el final d'aquesta etapa. Doncs, sí. Comença fa 85 anys, com va morir, evidentment, i bueno, en aquests 85 anys hi ha hagut un silenci increïble dins de la família. Ni la meva àvia ni la meva mare es parlava del tema, fins que un dia vam començar el meu germà i jo a fer indagacions en tema de memòria democràtica i bueno, vam començar sense masses il·lusions de que es trobés el nostre avi, però perquè cada any ens anàvem passant tota la informació i tots els dossiers de tot el que estàvem fent. I aquest any, precisament, quan ja quasi ni te'n recordaves, et diuen que, ostres, hem obert una fossa comú aquí a Santa Magdalena de 170 persones i creiem que hi ha possibilitats.